Hola, bones. Amb aquest vídeo tanquem el que és la ruta de tota la carena del Montsec de Rúbies i és el cim de l'Opeladet, 1.465 metres d'alçada i el vessant més occidental de tota aquesta serra que hem recorregut de llevant a ponent. Pertany als municipis de Camarasa, aquí veieu el pantà de Camarasa, que està a la Noguera, i Nyimiana, que és un poble, al fons del vídeo es veu que queda penjat a dalt de la muntanya, que està al Pallars, com els cims que hem fet fins al dia d'avui. L'Opeladet, doncs, que està en l'enclau de Rúbies. Rúbies és un petit poble que veieu aquí sota, abandonat ja fa moltíssim temps i al qual pertanyia, doncs, aquesta muntanya. Avui en dia aquest poble, doncs, val la pena visitar-lo, però res més. Ja baixarem des de la Portella Blanca, que la tenim just aquí davant, per posar punt i final a tots aquests cims que hem fet en una zona preciosa del nostre país, entre la Noguera i el Pallars, com és la serra de Montsec de Rúbies.